Estàs amb ella? Maleïda sigui, no hi he de pensar. És just que una vida tinguis, però em dóna el cor. I les llàgrimes s'aboquen i es colen. Roden per les galtes i no deixen de caure perquè no et tinc al meu costat i no és just, joder. Pensar que ella té el teu temps, els teus petons i les teves mans, les teves carícies i el teu mantell, jo també vull això, petons dolços i on t'estimo. Vull escoltar-lo dels teus llavis, la teva veu a la meva orella, xiu-xiuejant. Per què et vas anar al meu costat? Per què no et puc veure més? Per què en aquest món tan vell no puc simplement besar la teva cara i les teves mans? Dels meus ulls brollen sang, són les meves llàgrimes. Quan cauen, cremen perquè sorgeixen del més profund del meu ésser, on regna el pesar i la fel. T'estimo, vull dir-t'ho, i que quan ho escoltis, somriguis i ho acceptis. I em donis un petó tan tendre, dolç i profund, que les meves cames flaquegin i el meu cap s'ennuvoli, i amb els meus llavis els teus cobrir. I ser capaç de dir-te que no vull que ploris més, que de fet t'ho prohibeixo i que aquí em tens per a la teva vida en més. Però ets amb ella, no amb mi. Jo vull ser la teva estrella, quedar-me al teu malic.